Què passa, Foracotxe? Què passa, Foracotxe? Què passa? Doncs que ja som a Forocotxes, que volem saber què comenten els forocotxeros en aquest fòrum de fòrum, Jair. De tot, home, de tot, com sempre. Què voleu que expliqui? No, doncs, sí que hi ha... Avui coses una mica... Hem volgut fugir de l'actualitat, eh? Molt bé. Perquè ja està bé. Era una mica formes de viure, aprenent-les amb la gent de Forocotxes, que ha viscut més que vosaltres, eh? Lifestyle. Lifestyle, sí, una mica. Però filosofia, també, perquè a vegades és molt important saber com actua la gent per saber com hem de fer nosaltres, no? I tant. No fixar-nos en els pinfluencers, no? Per saber com has de fer, potser només a vegades has de passar per Forocotxes i ja està. Mireu, un tio diu: ¿alguien me explica por qué llevar gorra es una falta de respeto? Sí, bona pregunta, és veritat. Sí, després entraven a dir que no, hombre, esto es en interior i tal, qual, normes protocolàries de quan portar gorra, per exemple, si vas a veure el papa de Roma, tu te l'has de treure, ell no, però... És curiós, eh? Tot això no he acabat d'entendre. És que allò no és ben bé una gorra. No... En català se diu capell. És un capell, no? És una, sí. Una closqueta que porta. Sí, però no està, vull dir, no està el cervell a sota, eh? No. O sigui, no. Que, ja, que la gent no s'espanti, que no és per tapar com una fuita. Hi ha un crani normal a sota del solideu, sí, es diu. Sí, exacte. Bé, doncs un usuari li ha dit a les primeres de canvi: jo no lo considero una falta de respeto, un poco de retrasado sí. Però suposo que està parlant d'ara que hi ha tanta moda amb les gorres aquestes que no acaben de tancar-se bé, no? Ai, calla, ni de posar-se bé, és que ja no és que no les portin posades, es porten mal posades. Ahir vaig veure un noi que portava la gorra penjant de l'orella. Sí? De l'orella, eh? Sí. D'enhorabona. De quina orella t'havien fet? Sí, no, allò que li feia de penjador a l'orella, per aquella. Sí, he arribat a veure diverses coses. Una, per exemple, que és això de que han d'anar amb l'enganxina posada, encara amb l'etiqueta, eh? Ah, sí? Amb l'etiqueta posada, saps que posen com una enganxina daurada? Sí. Un holograma. Doncs no t'has de treure. Es veu que no t'has de treure mai, allò. Què dius, ara? I quan cau un holograma, què fas? Es veu que... Llavors has de llançar la gorra, crec jo, no? És com aquelles pulseres que et feies i quan cau ja s'ha acabat, no? És que és com una gorra, portes una gorra de col·leccionista, pràcticament. És curiós. Sí, no sé què volen fer després, vendre-les. Costa molt entendre el jovent. Saps què estaria molt bé, Jair? Que la portessin amb la capsa posada. Ai, sí. Amb la capsa que anava la gorra a sobre del cap. Doncs, escolt, pràcticament has de fer els mateixos equilibris que com la porten ara. Ahir vaig trobar un noi que era molt alt, i potser la sang trigava més a fer el recorregut que una persona normal. Sí. I la gorra estava tancada tan petita que no hi tapava ni els cabells de dalt de tot. On jo visco, el metge porta una llança. I, bueno, a mi què m'importa el metge? Estic parlant de gorres, jo. És un casquet volador. Sí, un casquet volador. Vinga, anem amb un altre tema, nois. Un senyor diu: cambio de marcha. Primero se aprieta el embrague o se suelta el acelerador. Ostres, quina pregunta tan complexa que ningú s'ha fet mai, perquè és una cosa que fas sense pensar, no? Sí. I per això mateix... Perquè que inconscientment traiem el peu de l'accelerador a l'hora que baixem la... Sí, no? Hauria de ser coordinat, perquè si ho fas una sotregada... Sí, apretar els dos a l'hora és una cosa terrible. I deixar els dos alhora. I després intentar canviar de marxa també és molt complicat, eh? Ai. Ja se us està parant el cor, Amb el soroll. Ai, el crac aquell. Ai, Déu meu, això. Sobretot allò que diem que no feu mai, que és accelerar amb el peu que no toca. No! Ni que sigui per parlar. No ho feu mai perquè no teniu la sensibilitat a punt. I tampoc feu, quan aneu per l'autopista i esteu anant a 130 per hora, més no, 130, posar marxa enrere de cop. No ho feu mai tampoc, si us estimeu el vostre cotxe i la vostra vida. A veure com surt la caixa de canvis disparada pel... I tu tot darrere, el teu braç agafat tot darrere, també, eh? Bé, doncs, després de molt parlar, molta gent que li deia: no, mira, esto hay que hacerlo así, un tío ha entrat i li ha dit: a la vez, aprende a coordinar tus extremidades, subnormal. Sí que hauria de ser una cosa coordinada, perquè el canvi sigui com més, no? Oi que sí? Sí, que és allò que quan comences a conduir i mires molt tot... Oh, i tant. I el professor et diu: això després ho has de fer sense pensar. Et diu: sense pensar, però si estic suant per tot arreu, que no sé ni... Em tremola tot. Que estic vigilant a tot arreu, mirant a un metre del cotxe, mirant endarrere... Bueno, és terrible, eh? Doncs sí. En fi. I ho acabes fent sense pensar, perquè ara et diuen: amb quina acceleres, amb el dret o amb l'esquerra, i has de pensar. No sé ni amb quina mà obro el cotxe. Imagini's. No sé ni on el tinc aparcat ara mateix. I acabem amb un tema, un senyor que ha dit una cosa que potser afecta, va afectar fa poc a un dels membres del programa, que és: me he operado los ojos y creo que ahora veo en 4K. Home, això ens hauria de dir l'Anna Polo, que es va operar fa poc de miopia, no? I, sí. No, de l'altre. Hipermetropia. Hipermetropia, això.
Ai, Anna, aquesta és la meva agafadeta. I que t'hi veus molt bé, no, ara, ja? Sí, molt. Que ha anat molt bé, està molt contenta, eh? És bona per a los ojos. Això sempre. El làser és molt bo pels ulls. Molt bé, escolta, pensava que hi hauria molta gent preocupada per experiències, que expliqués, sí, i tant. No, no, el primer forero cantant li ha preguntat: ¿y el ojete cómo lo tienes? És que no falla. No falla, no, no, hi ha coses que no canviaran mai, i Foro Cotxes no serà una d'elles. Que així sí. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.